En el moment de mentir vas triar que et faria lliure la mort i no la veritat. I has fet ondejar incansablement la teva bandera en un satèl·lit minúscul que vas arrencar d'un planeta també teu. Erosionats, els dos trossos ja no encaixen i això no ho canvia la mort ni la veritat. És aquesta la llàgrima que et cau, papa? Aquesta és la sal que hem apilat als fills mentre envellíem. Entra en la foscor. Ressegueix-la diligent. Troba'm. N'hi ha d'altres, però hi passaràs a través, no t'esperen a tu. Quan arribis em fondré amb el guix. Grata la paret mentre encara sàpigues d'on arrencar-me.